El treball per evitar la socialització de la violència s'ha de fer des de tots els àmbits de desenvolupament de les persones, és a dir, des de la seva infantesa i també durant l'edat adulta. És important que els nens des de petits entenguin què és la violència i quines formes pot prendre aquesta violència, que entenguin que no només la violència física és violència, sinó que hi ha molts altres tipus i que són igual o més perillosos. I és que un dels problemes de la societat són els estereotips sexistes que alimenten la violència de gènere. Hi ha un problema de base, no? De tots uns estereotips masclistes i tota una cultura del masclisme que està molt arrelada i que, com dèiem abans, amb la prevenció, mica en mica pot arribar a canviar. Però no hem d'oblidar que la feina es fa cada dia. En aquest sentit, es preveu augmentar el suport a l'educació per atendre i prevenir la violència. La maté porque era mía. Así nomás, como si fuera cosa de sentido común y justo de toda justicia, el derecho de propiedad privada que hace al hombre dueño de la mujer. Pero ninguno, ni el más macho de los supermachos, tiene la valentía de confesar, la maté por miedo, porque al fin...